Bona tarda, Badalona. Abans de parlar de tot això, hem de parlar d'una notícia de successos, aquest cas de nou a Sant Adrià de Besòs. Estem parlant d'un home que han detingut els Mossos d'Esquadra de només 20 anys, acusat d'un delicte d'abús sexual a una menor de 3 anys. En concret, era una veïna a qui cuidava quan els pares no hi eren. De fet, la intervenció del telèfon mòbil de l'home hauria revelat la possessió de material pedòfil, l'home que ja ha fet la seva declaració i que s'ha decretat de moment presó per aquest acusat. I ara canviem de tema. Com dèiem fa un moment, avui és el Dia Mundial sense Alcohol i és el dia en què també es parla de les persones que pateixen aquesta malaltia. De fet, es calcula que triguen uns 20 anys a demanar ajuda. Això ho diu la unitat d'addiccions de l'Hospital de Can Ruti, que alerta de l'augment de sol·licituds per ingressar al centre des de la pandèmia. El consum d'alcohol comença normalment al voltant dels 14 anys. Tot i això, la majoria de pacients d'aquesta unitat tenen més de 45 perquè triguen en adonar-se'n i demanar ajuda. El problema, segons expliquen els especialistes, és que en les darreres dècades s'ha produït un canvi en el consum. El patró ha deixat d'estar basat en la ingesta de vi durant els àpats i ha passat a ser un consum per oci, on predominen la cervesa i les begudes destil·lades de manera abusiva. Un terç dels pacients tenen una recaiguda durant el primer any, mentre que un altre terç aconsegueix evitar el consum d'alcohol a més llarg termini. Aquest tipus de consum té conseqüències agudes en quant a suïcidi, major risc d'accident, major risc de tenir relacions sexuals sense protecció o no consensuades. I també és veritat que d'aquestes persones que inicien el consum, alguns d'ells, quasi bé el 20%, desenvoluparan un consum d'alcohol perjudicial. I bona notícia pel que fa als preus, perquè l'IPC ha tornat a baixar per tercer mes consecutiu. A Catalunya està ara mateix al 6,8% i és 1,7 punts menys que el setembre, segons ha informat l'Institut Nacional d'Estadística. Tot i tractar-se d'una taxa encara elevada, és la més baixa des del gener d'aquest any, quan va ser del 5,9. Si s'analitza més al detall el cistell de la compra, es dispara el preu del sucre, més d'un 36%, també de llegums, d'hortalisses, de l'oli, greixos i la llet i productes làctics. Pel que fa a les carns, la vaca, en concret, puja un 13%, la carn de vaca. Al conjunt de l'Estat, per cert, la taxa anual de l'IPC en aquest mes d'octubre s'ha situat al 7,3%. I ara tornem a Badalona. Més de 300 joves han assistit a això que es diu Badalona Emprèn, on aprenen algunes iniciatives de caire professional. Són alumnes de diversos instituts de la nostra ciutat. És una jornada que fomenta l'emprenedoria, la motivació entre els joves per desenvolupar les seves idees. El valor afegit d'actes com aquest és que els estudiants poden preguntar i conèixer de primera mà les experiències de professionals. La primera part, per exemple, ha comptat amb la presentació d'Helena Calvo, que s'ha parlat de Fem un reset a la Terra. Ella també és responsable d'altres projectes, com per exemple el To Good To Go, per evitar el malbaratament alimentari. Per un costat, no, els usuaris i usuàries poden comprar un pack d'aliments de perfecta qualitat a un preu reduït. Per tant, aquí estan guanyant, descobreixen llocs nous a un preu molt, molt assequible. Per altra banda, el negoci d'alimentació aconsegueix donar sortida a aquest excedent, que d'una altra manera acabaria llançant. Per tant, recupera una mica aquests costos, però sobretot amb aquest gest que fem connectant establiment i usuari i usuària, qui guanya també és el planeta, no? Parlem ara de cultura. Ahir es van donar els Premis Butaca i tenim un badaloner que ahir va endur-se un d'aquests guardons, en concret per al musical Cantando bajo la lluvia. Estem parlant del badaloní Manu Guix, que el va rebre amb el també coautor o coproductor d'aquest espectacle, que és l'Àngel Llàcer. Per la seva banda, l'Oreneta, que per cert va obrir temporada al Zorrilla aquest setembre, ha guanyat 5 d'aquests premis. La gala s'ha fet al Premià de Mar aquest dilluns i aquest, de fet, han estat els dos espectacles més premiats. La comèdia musical Cantando bajo la lluvia, de fet, parla, ja ho sabeu, de la irrupció del cinema sonor a la indústria de Hollywood i ha acollit més de 30 actors i també ballarins a l'escenari. S'han portat totes les estatuetes, és a dir, millor actriu, actor, etc. En canvi, l'obra teatral de l'Oreneta ha recollit el guardó millor muntatge teatral, millor direcció per Josep Maria Mestres, l'estatueta millor actor i actriu per Dafnis Balduz i Emma Vilarasau i la butaca Fundació Esgai, el millor text per Guillem Clua. I ara parlem d'un badaloní que en vam parlar fa uns mesos. Doncs ara ha fet una passa més. Es diu Guillem León, és molt jove, però ha obtingut una beca per anar a la Royal Academy
Academy of Music de Londres. Es tracta d'una fundació on, per cert, hi han treballat o hi han estudiat artistes com, per exemple, Elton John o Annie Lennox. El Guillem León pateix una discapacitat, de fet és cec, va començar a tocar piano de molt petit, el seu pare també és pianista i també el va iniciar en aquest instrument amb només 4 anys. Ja va fer un curs d'iniciació al conservatori. La seva discapacitat visual no li ha suposat un obstacle, ja ho veiem, per la seva carrera musical. Amb 22 anys ha acabat el grau superior de música al Conservatori del Liceu. Jo el que segurament és molt possible que acabi fent és intentar compaginar la interpretació en concert, diguem-ne, amb la docència, que és una cosa que jo al principi ni me la plantejava perquè no sé, no em veia capaç d'ensenyar i de fet encara tampoc és que ara em vegi molt capacitat, però havent-ho intentat un parell de vegades, doncs no ho descarto tant. I anem als esports, perquè el Joventut estan preocupats perquè el pivot francès William Howard no s'està recuperant. De fet, era un jugador que havia de donar un valor afegit a la plantilla de la penya, sobretot a l'Eurolliga aquest any, i de moment no està complint. Howard va començar a entrenar amb l'equip i va disputar algun partit amistós, però es va lesionar del genoll, on ja tenia molèsties. En el debut dels de Carles Duran a la Lliga CB contra el Bilbao, el pivot va voler jugar, però només va poder aguantar a la pista 5 minuts. Això va fer que la penya es plantegés un fitxatge temporal. Va incorporar a Harold Jones, el jugador però no va convèncer i després de complir el mes que va signar no se li ha donat continuïtat. Howard, mentrestant, no reapareix i la recuperació va per llarg.